Finalment, la llum pujarà al 2,3% al gener en comptes de l'11% resultant de la subhasta de la setmana passada i que el govern va invalidar. La mesura aprovada en l'últim Consell de Ministres de l'any ha pres com a base la recomanació de la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència. Així, el 0,9% correspon a la part regulada, responsabilitat del govern, mentre que l'1,4% restant correspon al cost de l'energia. Un percentatge que s'aplicarà de manera provisional fins que s'aprovi un nou sistema de subhasta. Quiero decir que este mecanismo transitorio será aplicable solo en este primer trimestre y será sustituido en el segundo trimestre por un mecanismo definitivo de subastas en línea con lo sugerido por la Comisión Nacional del Mercado y Competencia. Aquesta mesura s'emmarca en l'estratègia del govern per reduir el dèficit tarifari, que fa dos anys era de 26.000 milions d'euros, i alhora protegir els consumidors. Ya hemos resuelto la parte regulada. Hemos atajado el déficit de tarifa que podía poner el sistema en una situación de quiebra. Ahora el objetivo es hacer las reformas estructurales que completen de manera definitiva el conjunto de reformas del sector eléctrico. Rajoy també ha remarcat la necessitat d'abaratir la tarifa de l'electricitat, actualment la tercera més cara d'Europa, per afavorir la competitivitat empresarial i la creació d'ocupació. Tres farmàcies de Camperellada prenen la tensió arterial i envien els resultats via telemàtica al CAP Antoni Creus. Es fa de manera segura i confidencial i així les dades s'incorporen immediatament a l'historial clínic que cada pacient té a l'ambulatori. Són les farmàcies Camperellada, Clara Ferran i Anarte, les primeres de Terrassa que s'han acollit a un projecte de l'Institut Català de Salut. Tenen la metodologia i els permisos operatius per accedir al sistema des de dilluns 23 de desembre. En aquestes tres jornades hàbils han fet el seguiment a una dotzena de pacients diàriament. Li prenem l'atenció, li comuniquem que aquests valors li passarem al metge de capçalera, amb el password escrivim els valors que ens ha donat, i normalment si surt una mica elevat, el mateix sistema ja ens demana que als dos minuts fem una segona determinació que també li passem al metge. Posem enviar i ja està, el metge ja li queda registrat. Al mateix temps nosaltres veiem els últims valors que ell s'ha pres al CAP. Vull dir que podem veure una mica també l'historial que té el pacient. Els farmacèutics asseguren que els pacients estan més controlats perquè via online ells tenen accés a l'historial i si es registren valors massa elevats es pot derivar la persona al metge de capçalera amb més celeritat. La iniciativa també arribarà a Sabadell, Sant Quirze del Vallès i Montcada i Reixac. Intervindran 71 farmàcies i 21 centres d'atenció primària. Es podrien beneficiar més de 430.000 usuaris. L'any 2012 es va fer una prova pilot a Cerdanyola i Ripollet i la bona acollida ha fet que s'estengui a altres municipis. S'ha començat per aquesta zona a la nostra ciutat perquè el CAP Antoni Creus és l'únic de Terrassa gestionat per l'ICS. L'objectiu d'aquest proveïdor públic de serveis sanitaris és ampliar el projecte a altres localitats catalanes. El patge xiu-xiu ja és a Terrassa. L'emissari reial ha arribat tal com marca la tradició aquest dijous 26, dia de Sant Esteve, acompanyat pels seus patges. El xiu-xiu ha estat rebut per l'alcalde Jordi Ballart en la seva arribada a l'estació del Nord i posteriorment ha començat a recollir les cartes dels més petits. En la seva arribada a Terrassa, el patge s'ha mostrat agraït per la rebuda que ha tingut i ha destacat els projectes de futur de la ciutat. Estic content de veure que la ciutat, malgrat totes les dificultats, no ha quedat esperant i sembla que al final les obres del tren arrenquen de nou, que la bici va agafant terreny al cotxe i que molts altres projectes s'instal·len a la ciutat. Després d'un recorregut pels carrers del centre de Terrassa, el xiu-xiu ha rebut un per un els nens i nenes que feien cua a l'atri de l'Ajuntament. D'aquesta manera, els més menuts han pogut donar-li la carta i explicar-li tot el que han demanat als Reis. Com cada any, arribat aquest dia, torno a ser aquí amb tots vosaltres per recordar-vos que cal que ens portem bé, escoltar els vostres secrets i fer que cada dia ens surti millor tot allò que vulguem fer.
A partir d'avui, al Xiu-Xiu li esperen uns dies de molta feina. Les primeres cites seran aquest divendres, quan recollirà cartes a Fupar i al casal cívic del Pla de Bonaire. Dissabte visitarà el Club d'Hoquei Atlètic de Terrassa, diumenge ho farà al Parc Vallès i dilluns a Sant Cristòfol i a l'Associació de Veïns del Barri d'Ègara. Ja el dia 1 de gener serà el torn del recinte firal. El Xiu-Xiu seguirà amb la seva agenda tapaïda dijous 2 de gener a Can Jofresa, divendres serà als estudis de Canal Terrassa Vallès i acabarà les visites el dia 4 rebent cartes al Centre Cultural El Social. Les persones més desafavorides de Terrassa no s'han quedat sense el tradicional dinar de Nadal. El restaurant L'Alegria del Teatre ha ofert un dinar solidari per a una seixantena de persones amb pocs recursos, procurant prioritzar famílies amb nens petits. Les persones han estat escollides per benestar social i la iniciativa ha estat coordinada amb el Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca. Bueno, l'any passat vam pensar-ho fer-ho, doncs perquè és un dia que crec que nosaltres som molt afortunats i n'hi ha molta gent que no ho és tant. Llavors crec que és un dia molt important per tothom i que nosaltres podíem fer aquest acte per la gent que és menys afortunada. Just abans de dinar, els nens han rebut una visita especial. Un patge reial ha intercanviat unes paraules i ha repartit regals entre els més petits. La propietària del restaurant, Fàtima Moix, espera poder repetir la iniciativa no només el dia de Nadal. Nosaltres hem demanat ajuda a la Creu Roja, ells ens han portat les famílies i llavors volíem més aviat famílies, doncs, si pogués ser, que tinguessin nens, perquè crec que els protagonistes d'aquestes festes són els nens. El dinar ha consistit en un aperitiu, sopa de galets, canelons i postres com torrons o neules. Recórrer còmodament els carrers del barri de Sant Pere, gaudir de l'ambient nadalenc i passar una bona estona. Això és el que poden fer els ciutadans que aquests dies pugen al Sant Pere Express, un trenet que surt del carrer Francesc Salvans i que circula pel barri. Els dies 2, 3 i 4 de gener pujaran al Sant Pere Express dos ajudants dels patges reials que faran la passejada amb el carrilet i acompanyaran els nens i nenes fins al casal de barri de Sant Pere, on els patges recolliran les cartes per als Reis d'Orient. El tren, organitzat per l'Eix Comercial Sant Pere, funcionarà fins al diumenge 4 de gener. El carrilet va arribar al barri el passat 21 de desembre. Els tiquets per pujar al trenet es poden aconseguir comprant els comerços associats a l'Eix Comercial Sant Pere. Els que vulguin pujar al Sant Pere Express ho poden fer entre 10 del matí i 2:15 del migdia i entre 5 i 9:15 del vespre. Va néixer el 26 de desembre de 1913 a Gironella del Berguedà, però en aquesta població van tancar moltes fàbriques i els seus pares van decidir venir cap a Terrassa a buscar feina. L'Antònia Carreras Arceda ha celebrat el seu centenari a la residència Catalunya, acompanyada de familiars i amics. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, i la regidora de promoció de la gent gran, Josefina Soler, hi han assistit. De petita va anar al col·legi de les Carmelites. Quan va ser més gran, va estudiar per ser modista a Barcelona. També va estudiar piano al Conservatori de Música. Es va casar amb 30 anys amb el Vicenç Serrano, que es dedicava a vendre i comprar llanes. Va tenir dues filles, la Montse i la Teresa. La seva filla gran va marxar a Alemanya per estudiar i treballar. Allà va conèixer el seu marit, Otto, i van tenir un fill. Va viatjar diverses vegades a Alemanya per visitar-la, primer acompanyada pel seu marit i després amb amics. Per altra banda, la Teresa va tenir la seva filla Cristina l'any 1973. Va fer les noces de plata i d'or, però el seu marit va morir fa 17 anys. Fins als 99 anys va viure a casa seva, on es reunia amb amigues com l'Angelina a la tarda per parlar i fer labors. La Regidoria de Polítiques de Gènere ha convocat el concurs de cartells per al Dia Internacional de les Dones 2014, que es commemorarà el dia 8 de març. El concurs s'adreça exclusivament a dones empadronades a Terrassa, sense limitació d'edat. Es podran presentar obres originals i inèdites que tractin sobre el tema escollit per celebrar el Dia Internacional de les Dones, que aquest any gira entorn de les dones, els sabers femenins i la cultura.
El cartell guanyador anunciarà els actes del Dia Internacional de les Dones 2014. Cada participant hi podrà concursar amb una sola obra de format 35x70 centímetres, muntada sobre cartró ploma i en sentit vertical. En el cartell hi haurà de figurar la frase «Dones, cultura i sabers femenins», Dia Internacional de les Dones, 8 de març de 2014, i el logotip de l'Ajuntament de Terrassa. Es podrà utilitzar la tècnica que es consideri més adequada per a la seva realització. Els treballs s'hauran de lliurar al Servei de Polítiques de Gènere. El termini de presentació és el dia 31 de gener a les 2 del migdia. El jurat concedirà un primer premi que consistirà en l'edició del cartell guanyador i 1.000 euros. També s'atorgaran un segon premi consistent en 500 euros i un tercer dotat amb 250 euros. Gran ambient el que s'ha viscut aquest dijous de Sant Esteve a Terrassa durant la celebració de la primera edició de la Sant Silvestre, cursa que tancava oficialment l'any atlètic a la ciutat. Més de 1.500 persones han participat en aquesta prova, comptant la cursa d'adults de 5 km i les dues d'infantil. Fred, però sobretot molt vent el que ha bufat durant tot el recorregut, sens dubte el gran hàndicap pels corredors. Per aquesta raó s'havia d'escalfar bé. La plaça de Can Roca, lloc de sortida i arribada, ha estat la posada a punt per a molts atletes. Alguns d'ells, com marca la tradició de les Sants Silvestres, s'han disfressat per l'ocasió o han portat algun que altre component nadalenc. L'agarenc Jaume Leiva, lesionat, s'ho ha hagut de mirar des de la distància. La sortida s'ha endarrerit més d'un quart d'hora, ja que el circuit no estava del tot tancat a les 11 del matí. Això ha fet que molts atletes es refredessin i no agafessin un bon ritme durant els primers metres. Els corredors de handbike han estat els primers en sortir i uns segons més tard ho han fet la resta de participants, amb els favorits a la victòria distanciant-se ja des dels primers metres. L'avinguda de Béjar ha estat el tram més dur del circuit, sobretot quan els participants anaven en sentit est en direcció a l'avinguda del Vallès. Jordi Madera, del Club Atlètic Barcelonès, ha estat el guanyador en la categoria de handbike. En l'absoluta masculina, la victòria s'ha decidit a l'esprint entre els quatre primers classificats que han baixat del quart d'hora. El triomf ha estat finalment pel corredor del Club Palamós, Adel Meixal, que ha aturat el crono en 14 minuts i 48 segons. Han completat el podi Samira Itbushamane i Omar Oxfi, just associats ha acabat en sisena posició. La carrera la verdad es que la ha marcado el viento, ¿no? Ya que los atletas que a priori, en teoría, en esta distancia son mejores que yo, no han tenido la valentía o el coraje de tirar, ya que el viento desgasta y tenía miedo de que al final les pasase factura. Se ha desenvolupado los primeros 3-4 kilómetros muy lentos la carrera y a falta de un kilómetro un atleta del Sabadell, Omar Osif, ha cambiado el ritmo muy fuerte y solo hemos sido capaces de seguir los tres atletas, yo y Samir, y bueno, yo en la parte final he hecho valer mi punta de velocidad, que soy una atleta de pista, yo soy más de ruta y he podido llevarme la victoria con un pequeño margen. En categoria femenina, la primera en passar per línia de meta ha estat Nora Falaki amb un temps de 17 minuts i 53 segons. A dos segons ha arribat Fàtima Lawaja. Ha completat el podi Wafa Amani. Hem anat quatre atletes juntes, jo, Fàtima, Wafa i Calduc, però a partir del quilòmetre 4 ens hem quedat Fàtima i jo i he guanyat. M'ha agradat el circuit, tot i que el vent ha endurit la cursa, però he guanyat i estic contenta de fer-ho en aquesta primera edició. Des de l'organització es valora positivament tant la resposta que ha tingut la cursa com el seu desenvolupament. Per ser la primera, més de 1.200 corredors, és una cursa 26 de desembre que la gent doncs, encara està cremant els torrons de Nadal, però bueno, la valoració molt positiva i l'any que ve tornarem i amb més gent segur. L'any vinent la prova podria canviar de data i celebrar-se, com marca els cànons de la Sant Silvestre, el dia 31 de desembre. En un cap de setmana sense competicions oficials, l'esport agarenc se centra en els tornejos que organitzen els clubs de la ciutat i en diferents disciplines. El bàsquet es concentrarà al pavelló del Pla del Bonaire, escenari del 14è torneig de reis de base del Club Natació Terrassa.
Entre dissabte i diumenge, prop de 450 jugadors d'entre 10 i 15 anys procedents de 12 clubs diferents prendran part en aquesta competició. A més de la natació, la representació terrassenca recau en la JET, el Sant Pere i l'Esfèric. En total, més de 20 hores de bàsquet formatiu concentrat en dos dies. Paral·lelament, els dos primers equips del Club Natació Terrassa completaran la festa de l'esport de la Cistella amb la celebració de dos partits amistosos. El conjunt femení dissabte davant del Canet, mentre que el masculí ho farà diumenge contra el Sant Cugat. Tots dos enfrontaments seran a 7:45 del vespre. El futbol tindrà el protagonisme en dues cites ben diferents el mateix diumenge. De 9 del matí fins a les 3 de la tarda, el Municipal de Sant Llorenç acull el primer torneig de l'Escola Femenina Manu Lanzarote. La competició aplegarà totes les categories amb la participació de diferents clubs catalans, tot i que els convidats estrelles seran l'Atlètic Club de Bilbao i el Real Club Deportiu Espanyol, dos clubs amb molta tradició en el futbol femení. Per la seva banda, l'Estadi Olímpic, a partir de les 10 del matí, serà un cop més l'escenari del tradicional triangular de Nadal que organitza el Terrassa Futbol Club. Com sol ser habitual, hi participa la junta directiva del Club Agarenc, un altre equip format per la premsa local i un tercer pels polítics de la ciutat. Un torneig on la diversió està garantida, però que ningú vol perdre. El pastisser Joan Turull acaba de publicar el seu primer llibre. L'ha titulat La vida d'un ignorant i vol ser un repàs de la seva vida personal i professional. Per això l'ha escrit amb un llenguatge autobiogràfic i sobretot familiar, en un format conversa cap als seus 5 nets. La publicació del llibre coincideix amb els 50 anys de la pastisseria Turull, creada pel seu pare l'any 63. A La vida d'un ignorant, Turull explica la seva infantesa i joventut, l'origen de la família, l'etapa d'aprenent de l'ofici i la formació de la seva pròpia família amb la dona, els fills i aviat els 5 nets abocats al negoci. Lògicament, també la seva vessant pública al capdavant del Gremi de Pastisseria, amb projectes que ell mateix ha tirat endavant, com el Museu de la Xocolata de Barcelona i la Residència d'Estudiants inaugurada fa poc. El títol del llibre, La vida d'un ignorant, és un homenatge a la gent que, com ell, s'han guanyat tot el que tenen amb esforç i dedicació. Aquest és l'esperit que Turull, de 68 anys, vol transmetre als seus nets. Abans, quan eres fill de flaquer o de llauner, o de qualsevol altre ofici, eres menys que res. Només valien ser fill de fabricant, o ser fill de... O sigui, tenir calés o tenir uns estudis. I per això és un homenatge als que no tenen estudis i que amb el seu esforç, i després durant la vida, esforç, treball, culturalització, poden arribar a fer-se un lloc a la societat, res més. Editat per Marge Books, La vida d'un ignorant es va presentar uns dies abans de Nadal al Museu de la Xocolata. El pròleg és el president de la Generalitat, Artur Mas, i la presentació dels germans Albert i Ferran Adrià. El Fons de la Societat de l'Embut, entitat que va anunciar la seva dissolució fa uns mesos, ja està a l'Arxiu Tovella. La setmana passada, el president de la Societat de l'Embut, Antoni Puntí, acompanyat d'altres membres de l'entitat, van cedir el seu material en dipòsit a l'arxiu. Es tracta de fotografies, memòries, vídeos, cartells originals, programes i documentació diversa. La Societat de l'Embut, organitzadora dels últims 36 carnestoltes a la ciutat, va anunciar que plegava a finals de juny per transformar-se en una altra entitat. En el seu historial queda la creació del Ball de Màscares amb més de 4.000 persones, el sopar de comparses, el carnestoltes infantil, l'escultura commemorativa del 25è aniversari o el llibre recopilatori dels 30 anys. La creació estrella està a l'enterrament del Carnestoltes, una proposta imaginativa que al llarg dels anys ha evolucionat per convertir-se en una de les millors de Catalunya.